Animes, Order de Democràcia, i fan una exposició basada en un vídeo en tres actes en el que ells expliquen que és una òpera, pensàvem que era molt important comentar una miqueta aquesta obra com a òpera, oi? Que és el meu terreny. Llavors, ficarem trossets del vídeo i el que m'agradaria molt és que al final d'aquesta xerrada o d'aquesta passejada per aquesta exposició poguéssim tenir una mica de debat. Jo tinc el meu punt de vista sobre si aquesta obra realment es pot concebre com a òpera, ja que jo sóc l'intèrpret d'òpera habitual, llavors entenc bastant d'aquest tema. M'agradaria que aquesta pregunta de si això realment és una òpera fos una mica el final d'aquesta passejada que farem, no? M'agradaria una mica inclús de debat amb la gent que vingui, perquè suposo que cadascú tindrà la seva perspectiva i cadascú veurà des d'un punt de vista. Jo el que intentaré és ficar en trossos d'aquesta òpera. Aquesta òpera té tres actes, està dividida en tres actes, que són tres vídeos. No podrem veure els vídeos sencers perquè són molt llargs, però hem triat una sèrie de minutatge d'aquests vídeos i el que faré és un cert paral·lelisme entre aquests vídeos que ens proposa Order i vídeos d'altres òperes que jo he triat. Què és l'òpera? Doncs, bueno, l'òpera ve de la paraula opera, italiana, i vol dir obra. És igual si és una obra musical, si és una obra escrita, és obra. Què passa? L'òpera és una obra, però una obra de teatre amb música. És el que la diferència del teatre. Llavors, una òpera clàssica, no? Una òpera clàssica, una òpera que tots coneixem, què té? És una obra de teatre, hi ha uns actors a l'escenari, però aquests actors canten, és a dir, el més important de l'òpera és la música. Si no hi hagués música, seria teatre. Com que hi ha música, és òpera. L'òpera és una de les arts més complertes que existeixen. Hi ha música, hi ha actrius, hi ha actors. Els mateixos cantants fem d'actors i d'actrius. Moltes vegades hi ha ballet, hi ha una escenografia impressionant. Vull dir, són moltes petites arts que es junten a dins de l'òpera, no? Llavors, no m'enrotllaré molt més. Ficarem el primer vídeo d'Order. Abans que el fiqui Roser, només una petita introducció. Veurem uns pocs minuts només, jo us ho introdueixo. Dels tres vídeos, per mi aquest, és realment el que més té a veure amb l'òpera dels tres. Per què? Hi ha una llarga introducció musical, només, que podria ser una obertura. Sabeu que les òperes, al començament de les òperes, hi ha una obertura que és només música. I llavors es comença a cantar. Amb aquest vídeo hi ha realment bastants minuts només de música i ja entrant a la temàtica del vídeo, és la ciutat de Houston, Estats Units, una limusina molt gran, molt luxosa, que va passejant per un cert... Ens fixarem més en la música, si us sembla. Dintre d'aquesta limusina que us deia, hi ha una noia, que la veieu tota estupenda, ella guapíssima, podria ser una actriu, podria ser qualsevol tipus de cosa. Però de sobte es fica un micròfon, aquest com el que tinc jo, i es fica a cantar. Hi ha un altaveu a damunt de la limusina i el que ella canta se sent per tots els carrers. I clar, la gent escolta. Teniu subtítols en castellà. Està parlant de tot això, de la pobresa, de la riquesa, de que els pobres són... Bueno, tema polític, que hem dit abans. Només vull que us fixeu molt en aquesta noia que està, en aquesta soprano. Ella és una soprano. O sigui, si fiquéssim diferenciació de veus, és una soprano, no? La principal diferència que hi hauria entre una òpera i aquest vídeo realment és que això no està representat en un teatre. Les òperes es representen en teatre, generalment. Això és una pel·lícula. Això ja és una gran diferència entre òpera i això que estem veient aquí. És cert que l'òpera contemporània, que és l'òpera que estem fent avui en dia, aquestes coses són possibles. L'òpera contemporània, gràcies a la tecnologia, doncs, pot ser això, perfectament. Què és molt interessant d'aquest vídeo, mirat des del meu punt de vista, com a cantant i com a intèrpret? Dins d'aquesta limusina hi ha una soprano, però no és una soprano qualsevol.
És una noia estupenda, guapíssima, ben vestida, que en un moment determinat es maquilla, així ella tota estupenda, no? Això és una mica, per mi, mostra de el glamour que envolta, no? Tota la qüestió de l'òpera. Si els cantants d'òpera són glamurosos, viuen en un món absolutament, no? Fora de la mà de qualsevol. M'agradaria molt fer un paral·lelisme entre aquest vídeo que hem vist, que pels autors és òpera, amb un trosset d'un vídeo d'una òpera contemporània real. Òpera, òpera. Si em permeteu la cosa, és una òpera a la que jo participo. M'ha fet il·lusió també ficar-vos un petit trosset d'una òpera contemporània que es va escriure ara fa un any i que es va estrenar al Liceu el febrer passat. I jo vaig tenir la sort de participar-hi. És una òpera de Benet Casablanques, que també té temàtica realment molt filosòfica. El text era de Rafael Argullol. I Rafael Argullol va fer una cosa interessant, i és que no va fer un libreto. Ell, de fet, no volia que li diguessin libretista. Ell va fer una obra filosòfica i vam haver de, bueno, sobretot el compositor, va haver d'adaptar aquesta obra filosòfica a la música, el qual és immensament difícil, perquè és molt més complicat. Veiem aquest trosset i després comentem a veure quins paral·lelismes veiem entre aquesta òpera contemporània que acabem de veure, aquest fragment, i aquesta altra. Anem a ficar-la, sisplau. Io estrago dal mare le visioni dei uomini perché possano popolare la terra che verrà. Parlo coi profeti, annunciatori d'inferni e paradisi, visionari capaci di tracciare una strada verso il cielo. Això és una òpera contemporània real, representada al Gran Teatre del Liceu fa uns quants mesos. Realment hi ha moltes diferències i també moltes semblances, no? D'harmonia. O sigui, musicalment, per això us dic que jo crec que aquest és el que és més òpera dels tres, no? Què més? Què us ha semblat l'escenografia d'això del Liceu? Veieu el tipus d'escenografia? Molt moderna, també. Tot molt metàl·lic. Un cubo de metall al mig del teatre, que a més pujava i baixava, bastant perillós, eh? El vestuari també, ho veieu, és molt... És interessant, no? És tot molt modern, molt... Exacte, futurista, això està molt bé, futurista, efectivament. És a dir, hi ha un cert paral·lelisme, no? Si un compara un vídeo amb l'altre. És a dir, per mi, aquest primer vídeo, The Order, és una òpera contemporània. Aquest sí. No sé què n'opineu vosaltres, després m'agradaria que em donéssiu la vostra opinió. Pel que fa a la temàtica, ja us dic, l'òpera contemporània moltes vegades també utilitza temàtica social. Aquest vídeo era molt de temàtica social, l'enigma d'Ilea, de l'Argullol. No? L'òpera va començar realment amb uns grups molt elitistes, no? A l'època barroca, al començament del barroc, al segle XVI, a finals del segle XVI, va començar sent realment, va néixer a grups de literats molt elitistes realment, eren gent que es trobaven, no? Les escoles italianes, de venecianes, el mateix Peri, que va ser el primer compositor d'òpera, no? Com reconegut, i realment allò es va convertir una mica, no? Doncs en algo per gent molt culta. Què va passar? El barroc mateix, l'òpera va agafar una importància brutal, no? Perquè a l'època del barroc, no? Sortíem del Renaixement, que era tot tan, no? Com he dit i tal, i arriba el barroc. Què passa? L'òpera es converteix realment en un espectacle brutal, no? O sigui, i és en aquesta època en la que l'òpera realment arriba a tot tipus de públic. És cert que sempre hi ha hagut una èlit, o sigui, els teatres, evidentment, estava tot dividit, l'èlit estava als llocs més importants i la gent que no era, no? La gent del poble ocupava els seus llocs. I això ha estat així sempre. Què ha passat? En l'època del romanticisme comença a crear-se una mica aquesta idea de que l'òpera és una mica una cosa més elitista, no? També perquè es barreja molt amb política, no? amb aquesta època. I què ha passat? Ha arribat als nostres dies realment convertida en alguna cosa que a mi personalment no m'agrada. No? Si pots fer-te soci del Teatre Real de Madrid, del Liceu de Barcelona, és igual, de l'Escala de Milà, de qualsevol teatre important, has de desembolsar una quantitat de diners que no tothom hi pot accedir. No? Realment, jo crec que aquesta ha estat una mica la idea de per què s'ha convertit en una cosa elitista, simplement és la qüestió econòmica. És cert que una òpera, quan vas a veure una òpera i no ets intèrpret, a mi em passava, eh? Quan estudiava deia, jo, quina entrada més cara, no? També és cert. Però un cop estàs a dins d'un teatre i veus el funcionament del teatre, la quantitat
de gent que hi treballa, la dificultat que és dur a terme una òpera, no? Doncs t'adones compte de que potser realment no és tan car. No? Molt bé, anem a passar al segon vídeo. Segon vídeo, el segon acte de l'òpera Order. També he triat, us fico una miqueta en situació, he triat també uns quants minuts, dos fragments en aquest cas. No té res a veure amb aquest, d'acord? És un centre comercial a Dublí, em sembla. Tothom està comprant. Veiem les típiques botigues, l'Starbucks, tot, el Zara, el que tenim, globalització. Avui en dia vas a qualsevol ciutat del món i et trobes a totes les ciutats. És un cor de nens, nens i nenes, que això també és interessant. Canten bastant harmònicament, tots junts. El que canten és força difícil, és a capella. Que això també és una cosa que a l'òpera de debò és difícil. Generalment sempre hi ha uns instruments acompanyant, no? Lo molt important d'aquest vídeo primer és que, com veieu, la gent continua la seua. Els nens estan cantant, una cosa realment difícil, estan fent un esforç, i la gent continua comprant, continua menjant, els hi fa absolutament igual. Els nens, si heu llegit una mica els subtítols, parlen absolutament del consumisme, el consumisme que ens pot, que no, només pensem en voler tenir més, no? Important. Per la part de musical, simplement és això, és un cor. Jo aquest segon vídeo, aquest segon acte d'Order, no el consideraria una òpera, perquè realment no té totes les coses que necessita una òpera, no? És un cor infantil molt maco, però des del punt de vista d'òpera, doncs no el consideraria. Així com el primer sí, aquest potser no. Anem a veure el segon fragment d'aquest mateix vídeo. Qui fa? Bueno, fins aquí. No sé què us ha semblat aquest segon fragment. Us sembla que aquest nen canta bonic o no? Exacte. A mi em fa patir aquest nen. És que sona estona... Ai, pobre, pobre. S'ha de dir que no és culpa del nen, és culpa de la persona que ha escrit aquesta música i que volia que aquest nen patís cantant. Per què? Si ens haguéssim ficat aquí un nen cantant com els àngels, una melodia absolutament còmoda per les orelles, bonica i fàcil, ningú se n'hauria donat compte. Hauria continuat com el d'abans. Us heu fixat que abans la gent no ha reaccionat? Què ha passat quan s'ha ficat a cantar aquest nen? Ha començat a... pobre, superagut, superagut. No és culpa seva, ho torno a dir, és culpa del compositor que li ha fet aquí la... Què ha passat? La gent comença a dir, ostres, m'han ficat alguna cosa que no és còmode per les meves orelles. De sobte, atenció, el compositor per mi ha aconseguit el que volia. Captar l'atenció d'aquesta gent que fa una estona ni miraven els pobres nens que estaven cantant. Ha ficat amb aquest nen solista a cantar una cosa dificilíssima, tècnicament molt difícil, que el pobre s'ha esforçat molt, he de dir, però jo crec que ha aconseguit el que volia, no? Que al final la gent deixés del cafè o deixés de el que estava comprant i es fixés en això. És una òpera que el seu dia va tenir moltíssim èxit. La primera representació la va dirigir inclús Richard Strauss, que va ser un dels grans compositors i directors de la història, i va dir que era una obra mestra. Què passa amb aquesta òpera? Humperdinck la va escriure pels seus fills. La seva dona, un any per Nadal, va estar escrivint unes cançonetes perquè els nens cantessin i li va demanar al seu home que això ho convertís en una òpera. Què té a veure Hansel i Gretel, que a més està basada en el conte que tots coneixem, dels germans Grimm, ¿vale? Què té a veure Hansel i Gretel amb això que acabem de veure? Em direu, té a veure molt poc, no? Uns nens que els abandonen al bosc i que passen gana i troben amb una bruixa. Sempre que he vist Hansel i Gretel, que l'he vist dos cops representada, l'he vist absolutament clàssica, és a dir, Hansel i Gretel surten de casa seva, es perden al bosc,
arriba una bruixa amb una verruga aquí i una escombra i els tanca en una casa seva, etc, etc. El vídeo que us ficaré ara és una funció que es va fer al Teatre Real de Madrid, la temporada 15-16, em sembla, i és la mateixa òpera que us he explicat ara. Però veieu com, vull que sigueu conscients de com, amb la mateixa música, amb els mateixos cantants, un director d'escena, que és el culpable d'això, un escenògraf i un director d'escena, són capaços de donar-li la volta amb aquest conte i convertir-ho en algo que té molt a veure amb aquest vídeo que acabem de veure. No us dic res més. Parlàvem del consumisme, no?, amb aquest vídeo. Anem a veure el vídeo de Hansel i Gretel. Hocus pocus, exensos! Critisch und ich reiß der. La bruja es tripa, es querer comerse a los niños, no hay ninguna otra cosa detrás. She represents commercialism. She is our appetite to consume and buy and purchase. Aquesta òpera, si la veieu, us dic, normalment representada, marxareu a casa com dient, ai, un conte de, no?, pels nens petits. I veieu com amb aquest gir que li ha donat aquest escenògraf i aquest director d'escena, s'ha convertit en una altra cosa completament diferent, no? Sobretot en una altra vegada en crítica social, que és el que estem veient avui amb aquesta exposició. Bueno, avui en dia és cert que amb la història de la música han anat apareixent formes noves de música, oi? Doncs els musicals, inclús l'opereta, és una cosa que ja existeix de fa ja segles, però bueno, operetes musicals, avui en dia la tecnologia és la reina de tot, no? I jo crec que això també ha facilitat que tot tipus d'art, l'art, hagi canviat moltíssim, no? I la música és un art i, evidentment, amb les noves tecnologies, doncs també ha evolucionat, no? Llavors, la música avui en dia, la música contemporània, bueno, és una música que és bastant difícil d'accedir-hi, perquè la gent vol sentir melodies còmodes de sentir, vol veure coses boniques a l'escenari, no? I realment la música contemporània, sobretot l'òpera contemporània en aquest cas, no?, doncs trenca una mica amb tot això. Utilitza tecnologia, utilitza temàtiques que tampoc no són sempre còmodes, no?, per la gent. I, bueno, realment jo crec que ara ho veiem com música contemporània, igualment que, jo què sé, doncs a l'època de Wagner. Wagner va escriure les seves òperes i la gent deia que aquest home està boig, com pot utilitzar aquest tipus d'orquestra, no? També era música contemporània llavors. I avui en dia, no, la tenim assimiladíssima i creiem, doncs, que és validíssim, no? Imagina't, Wagner, amb això amb qualsevol compositor. I amb òpera ha passat una mica això. Jo crec que ara estem una mica espantats, no? Inclús els intèrprets, de vegades, ens donen una partitura i diem això, es mira així, es mira això. Però bueno, amb una mica de feina i intentant, doncs, això, no veure les coses des d'una altra perspectiva, doncs sí, jo crec que perquè la música contemporània arribi a la gent, primer ha d'arribar als intèrprets, això és molt important. Perquè de vegades vas a un concert o a una òpera contemporània i si allò no està ben assimilat pels intèrprets, doncs el públic marxa a casa, no?, pensant que no és vàlid. Anem a veure un altre vídeo que havia preparat, el vídeo de Càndid. Sí, és un vídeo molt petitet, que també està relacionat una mica amb la temàtica més que res d'aquest últim que hem vist. Càndid és una òpera de Bernstein, de Leonard Bernstein, perquè vegeu que també és un compositor ja bastant contemporani. Leonard Bernstein fa pocs anys que va morir, és a dir, és contemporani. Per què he ficat aquest vídeo? Primer perquè torna a tenir a veure amb aquest tema del consumisme. Candid és una obra basada en una novel·la de Voltaire, també sobre això, sobre les desigualtats humanes, sobre l'optimisme, sobre l'idealisme, no? Tot això que estudiava en aquesta època. Candid és un home absolutament idealista, ha estat criat per un tutor que li diu que el món és meravellós, que tot és perfecte, que la gent és bona, i té una núvia, que és aquesta senyora d'aquí, que és un horror, és una capritxosa, tot el contrari que ell, no? I decideixen a fer un viatge per tot el món. En aquest viatge pel món, el pobre Càndid descobreix que el món no és ni tan ideal com es pensava, ni que la gent és tan bona com es pensava, etc, etc. I just en aquesta escena, és molt graciosa, però això us he portat, perquè té molt a veure amb el vídeo que hem vist abans del consumisme. Ell li diu: va, estic supercontent, aviat tindrem una granja petiteta, tindrem gallines, tindrem un bebè que correrà pels prats i serem molt feliços, recollirem els ous, i ella, tota l'estona, està només dient: jo el que vull és comprar-me un vaixell gegant per viatjar per tot el món, als llocs més luxosos, als més glamurosos, vull comprar diamants, vull tenir criats, vull dir, és una mica, no?, la diferència. És interessant també aquest vídeo des del punt de vista musical, perquè estàvem debatint una mica de si això és una òpera o no és una òpera, no?
l'exposició que tenim aquí. Això, en teoria, es va compondre com una òpera, també. Però el mateix Leonard Bernstein va estar sempre dubtant de si això era una òpera, era una opereta, era un musical. Clar, Bernstein ja va viure a l'època dels musicals, eh? Que diries potser, oi, doncs mira, doncs potser aquest vídeo que veurem després podrien ser musical, també. A veure què us sembla. Jo, aquest gènere, el veig ja més musical que una altra cosa. A veure què us sembla a vosaltres. Smiling babies, marble homes, Sunday picnics, costume balls, oh, what pearls of silk and satin be she? I'll have all that I desire. No ho veieu més proper al musical, no? A l'opereta o al musical. Doncs això també és interessant, perquè això es va compondre també com si fos una òpera. I com veieu, avui en dia diem que això per mi no és una òpera i per vosaltres tampoc. Per això, el que veurem aquí, després, doncs, cadascú que es faci la seva idea. Molt bé, podem anar al tercer vídeo d'Order. Us explico una miqueta, us fico amb antecedents. És un sopar en un hotel molt luxós de Londres. Com veieu, és un sopar on els comensals estan sopant. És una reunió de negocis, probablement, i sense que la gent, això és un sopar real, o sigui, la gent està convidada amb un sopar. Ells es pensaven que anaven a fer un sopar normal i corrent, però els hi tenen preparada una sorpresa. Hi ha un baríton entre ells, aquest baríton s'aixeca i comença a cantar. Yes, repent. Till now we've wasted our time feeding miserable beings who felt the need to eat. To have a family, fatten up equally miserable children, to prosper, to fall ill, go on vacation, have it all for free. Comença a parlar, no?, doncs de que, metàfora, no?, de que els rics som... I aquesta és la noieta que ara entra en escena. Anem a veure el segon fragment. Fixeu-vos amb la seva veu, també, que és interessant. Repent, yes, repent. We've wasted our time feeding miserable beings who live only to accumulate a certain profit in the shortest term. Nothing satiates them. Nothing else matters. They are not men. They are... Avui en dia, això ho parlarem després amb l'últim vídeo, manen els directors d'escena. Durant la història de la música hi ha hagut tres fases una mica, no? Van existir la fase de les superdivas, a l'època de la Calas, de la Montserrat Caballé, de moltíssimes més. Manaven les cantants. Una cantant arribava al teatre i deia: "Maestro, això aquí no ho puc cantar i vull canviar el final de l'això." Feia el que volia, sense cap problema. El director callava, el director d'escena callava i elles i ells manaven. Després va arribar la... Bueno, anava a dir una paraula una mica forta. Van arribar els directors musicals, no? Segona època. El director musical ho decidia tot, el qual, en teoria, és bastant lògic. El director musical és el que sap tota l'obra de dalt a baix, el que sap qui canta, què sap de memòria, on entra, on surt cadascú, és a dir, que realment és el que més importància té dins d'una òpera, no? I després, ara, fa uns quants anys, diríem des de, no ho sé, des de la dècada dels 90, potser, finals del 80-90, el que mana l'òpera és el director d'escena. No hi ha ningú més que mani. Pot vindre la diva millor que hi hagi al món de l'òpera, arribarà al teatre, pot haver-hi un director importantíssim que dirigeixi, però no diran res. Si el director d'escena diu que has de pujar al fons de tot l'escenari i has de cantar penjat de cap per avall, ho acabaràs fent. Però és així. Avui en dia, si el director d'escena diu has de fer una barbaritat, l'has de fer. Vull dir, això també és important. Què més podríem parlar d'aquest vídeo? La veu d'aquesta noia. Realment, el cantant, el baríton d'abans, no m'ha donat aquesta impressió, però ella està realment nerviosa. Quan surt, se li nota, no?, a la veu, que està cantant per una gent que no s'esperen, no? No és com sortir a l'escenari que tothom t'està esperant. I realment això crida més una cosa bastant ben trobada, no? Ella té cert nerviosisme a la veu, de, ai, què diran aquesta gent, no? Estan sopant aquí, jo vinc a dir-los aquestes coses. Molt bé, us he portat un vídeo també, bastant relacionat amb aquesta temàtica, ara us ho explicaré,
I m'agradaria que veguéssiu dues coses d'aquest vídeo. Primer, tornem a fer la diferenciació entre una òpera i això que acabeu de veure. Realment, podríem dir a favor d'aquest tercer vídeo que hi ha dos personatges que interactuen. Bueno, més personatges en realitat, no? Hi ha la gent que està sopant, interactuen amb el baríton primer i després amb aquesta noia, no? Això estaria bé. Anem a veure un fragment d'Andrea Chenier, que és una òpera, bueno, és una òpera basada en la Revolució Francesa, d'acord? És de Giordano, un compositor italià molt, molt reconegut. Es va estrenar a la Scala de Milà, també, va tenir força èxit. I temàtica, exactament la mateixa temàtica que heu vist al vídeo, d'Order. És un sopar, un ball de gent noble, importantíssima, i de sobte trenca aquest glamour i aquesta meravellositat un grup de pobres que entren del carrer i comencen a protestar. No? Estem morts de gana, vosaltres aquí, etcètera, etcètera. Els nobles, veuen les seves cares, es queden un moment una mica parats, però finalment els pobres marxen, els fan fora i la vida dels rics continua. El que no sabien és que la Revolució Francesa estava ja arribant, eh? Però bueno, és bastant curiós perquè veu que la temàtica, al cap dels anys, al cap dels segles, hi ha òpera feta fa dos anys, òpera d'Andrea Chenier del segle XVIII i paral·lelisme és exactament igual. M'agradaria també que veguéssiu aquest tros d'òpera que veurem, que us hi fixéssiu perquè és potser l'òpera més clàssica que veurem avui. És òpera amb totes les paraules d'òpera, tothom s'imagina això, vestuari d'època, cantants fent el que han de fer, teòricament, orquestra, ballet, hi ha un tros de ballet també. Escoltem-la, penseu una mica, eh? Entre aquesta i l'altra. De tots els que hem vist fins ara és realment el més clàssic, ho heu pogut veure, eh? Escenografia clàssica, vestuari clàssic, cantants cantant en plan molt clàssic, no té res a veure amb el Bernstein que hem vist abans, ni amb el Hansel i Gretel, amb cap d'ells. Eh? No ho sé, què opineu vosaltres? Jo com a intèrpret he de dir que a mi m'agrada aquesta òpera. És a dir, tots estem oberts a noves tecnologies, tots estem oberts a nous directors d'escena, a escenografies increïbles. Jo fent l'òpera del Liceu l'any passat m'ho vaig passar bomba, però els cantants estem realment bastant més còmodes fent aquest tipus d'òpera, perquè tenim molta menys feina, realment. Eh? T'estudies la música, l'escenografia te la pots imaginar, perquè sempre passa el mateix, saps de què va la història, és a dir, que no és complicat d'entrar dins del personatge. Quan et fan fer una cosa esperpèntica, entrar dins d'aquell personatge costa molt més, i això et treu també, no?, hores d'interpretació vocal. No? Ser cantant d'òpera realment és una cosa molt difícil. Penseu que t'has de ficar dintre d'un personatge. No és com cantar un concert, per exemple, amb un piano al costat. No? Entrem a lo que us deia al començament. Creieu que els vídeos d'Order, no els que us he ficat jo, sinó els de l'exposició, creieu que són una òpera o no? Ells el que veig és que el públic s'ho troba. És com una sorpresa. Pues mira, això és interessant. Perquè... No saps que vas escoltar una òpera, llavors... Clar, sí. Formen part de l'òpera, penso jo. Sí. Ells hi formen part, saps? Són part de l'òpera. Exacte. Vosaltres sou els que com a públic heu de dir, ostres, pues és que no té res a veure amb el que hem vist, no? Bueno, hi ha una persona que pensa que és òpera. Molt bé. Els altres, penseu que no és òpera? No penso res, perquè no tinc coneixement suficient. Dóna més importància a l'opinió d'una persona que no entén de música que a una persona que entén de música. Perquè és molt important el punt de vista d'una persona que no entén d'òpera o de música. Perquè tu vas a un concert sense entendre el que veuràs allà dalt i surts d'allà dient, ostres, m'ha dit alguna cosa, m'ha emocionat o no m'ha emocionat. No? Exacte. Jo realment, un dels motius pel que crec que això no és una òpera és aquest. Que els tres vídeos, és a dir, el primer acte, segon acte, tercer acte, no tenen una correlació. Vull dir, en una òpera sempre, primer, segon, tercer, quart acte, està interactuat. L'argument... És el mateix, no? És protesta social, risc contra pobres, d'acord, però no hi ha una connexió musical tampoc, no tenen res a veure. Això per mi, perquè per donar peu a que sigui una òpera, per mi això és molt important. ¿Vale? Musicalment, jo, com a intèrpret, això ho anomenaria més com una cantata. Les cantates són peces musicals també que tenen
diferents trossos. I no té per què tenir res a veure un tros amb un altre. És a dir, jo si hagués fet això diria la cantata Orden, no hauria dit l'òpera Orden. Us he portat per acabar un vídeo d'una de les meves òperes favorites, de Don Giovanni de Mozart. És una de les grans òperes que tothom ha vist en algun fragment alguna vegada o una altra. Per què us l'he portat? Per diversos motius. Primer, perquè la temàtica és aquesta. Don Giovanni és un cràpula, és un noble, està forrat de diners, fa i desfà la seva voluntat, té una llista, té una llibreta amb 3.000 noms de dones que s'ha beneficiat a la vida, ha fet el que ha volgut, ha estat mala persona. ¿Vale? I al final de l'òpera, què passa? Que arriba el comendador, que és la mort, surt el comendador i se l'emporta. És a dir, Don Giovanni ha viscut una vida molt intensa, però al final, imatge, s'ha mort. És un Don Giovanni molt interessant el que us he portat. És un Don Giovanni de l'any 1990, que va ser quan va començar això que us dic de l'òpera una mica especial. Don Giovanni, ens l'imaginem sempre, no?, en plan clàssic. Pues no, és una òpera, aquest Don Giovanni el va fer un director d'escena que es diu Peter Sellars, que realment, entre nosaltres, és una mica pirat. O sigui, és un senyor que fa unes coses increïbles. Es va estrenar a Viena, a l'òpera de Viena, que és una òpera superclàssica, a més, i supercarca, podríem dir, entre cometes, i es van quedar de pedra. Don Giovanni és un drogadicte. El comendadore, la mort, surt de la brossa, de la basura. Vereu que surt així, com els teleñecos, ple de basura. O sigui, és una cosa increïble. Doña Ana és una altra drogadicta. Hi ha sexe en escena, explícita. O sigui, explícita. És una gravació que si la busqueu a YouTube està sencer. Val la pena, de veritat. És bastant impactant. Anem a veure-la també una mica com a conclusió de tot això, no? De què és l'òpera? Doncs l'òpera poden ser moltes coses, no? Depèn des del punt de vista que es vegi. Des del punt de vista de l'intèrpret, des del punt de vista del públic, inclús des del punt de vista del director d'escena. Anem a veure aquest fragment de Don Giovanni. És només l'escena final, perquè no ho podria agafar. De qualsevol punt de vista, sempre m'ha impactat moltíssim. I aquest realment és bastant impactant. Quan surt l'ataúd, a més, el tema de que siguin dos germans, dos bessons, no? A vegades també crea com una espècie de qui és qui, no? És una cosa superinteressant. I la imatge aquesta de la nena petita sent la mort, o sigui, aquí se li ocorreix, no?, que la mort sigui una nena petita tan boniqueta. Bueno, volia acabar amb aquest vídeo, perquè m'encanta, ja està. Espero que hagi estat interessant per vosaltres, jo m'ho he passat molt bé, i que el que m'agradaria molt és que li perdeu una miqueta la por a l'òpera. ¿Vale? És una cosa important, li tenim molta por, no sé per què. Veieu que l'òpera hi ha de tot, o sigui, realment és interessant, pot ser molt, no ho sé, heu de provar,